simplificar, ser món fora del món, seure a la fresca. Perquè escriure és també donar un sentit al món i salvar del neguit d'un temps mortal absurd, persevera en la nit, tot cercant fervent mots, que motius m'apuntalin, fets versos, la vida. Ens trobam a la Figuera Verda, que és una estància, té 28.000 metres quadrats, i és una mica el meu paradís, la meva pàtria, el meu territori secret. Jo sempre he estat un home molt, més que del camp, de la terra menorquina. Era un dels somnis de la meva vida, l'he pogut complir, i cada que vespre venc aquí a escriure, a passejar, a estar en contacte amb els animals. Seria un poc això. Mira, digue'm una mica què té a veure aquest entorn amb la teva poesia. La poesia, en el fons, és un espai personal propi, és un espai on el poeta es mou, viu amb les paraules, és un espai que després vol compartir amb els altres, és un espai que vol obrir en els altres. No es pot viure tancat dins l'espai d'un poema. Jo no sé si altra gent, però jo necessitava tenir un espai. Sempre l'he tingut, que és Menorca. M'he mogut durant molt d'anys per Menorca, m'he passejat amb motxilla per barrancs, per llocs secrets, amb el quadernet, per anar escrivint. M'agradava molt anar per la banda de Sant Bou, sempre a la caleta de Llocalari, que és un lloc secret també. Però des de que tinc això, me passeig aquí. Hi ha gent que troba que el paisatge sempre és igual. Jo cada vegada que venc aquí el veig diferent en el paisatge, possiblement perquè me'l mira amb uns altres ulls. Però per jo aquest territori és com un poema que jo vaig canviant, vaig fent cada dia, vaig alterant positivament, evidentment sembrant arbres, cuidant hoastres, esporgant trossos morts, vull dir, aquesta és un poc la meva idea. Què hem guanyat i què hem perdut amb el temps? A Menorca, en el món, diuen que hem guanyat
qualitat de vida, que han progressat, que tothom té feina, sí, han guanyat, però també han perdut silenci, han perdut tranquil·litat, han perdut independència, han perdut cultura. La nostra cultura està sotmesa a moltes pressions exteriors, han perdut el fet d'anar a una platja i ser 10 o 12, ara en estiu per tot hi ha massa gent, si estiu aquí és agobiant, ja per això necessitava tenir un espai on desaparèixer del món. Jo comprenc que el turisme dona feina a tothom, i jo vull que tothom tingui feina, tothom visqui bé, tothom tingui un sou digne, unes bones vacances, però si així com ho tenim podem viure tots, el que no hem de fer és matar la gallina. Menorca és petita i té, com ho diria, té uns recursos limitats. El que no podem fer és sobreexplotar aquests recursos. Jo trataria de mantenir la balança equilibrada perquè tothom pugui viure, però no a costa de Silla. El que me nega és que prostituesquin Silla, que te vengui un mafiós de fora i te digui, vinga, aquí construirem 20.000 apartaments, potser ell ni siquiera ha vingut aquí, ha fet una operació, això m'ho rendirà tant. No, vull dir, Menorca és nostra, és dels menorquins i de la gent que ve de fora també. Menorca és de la gent que se l'estima i nosaltres l'hem de defensar i l'hem de preservar de depredadors, d'explotadors i sobretot de mafiosos. He anat a caminar pel camp fins a Son Bou i he vist els trencs solcant l'enfront de Llucaqueuva. Sota un cel generós perfumat de llantrisca, les figueres lliuraven en terra els seus fruits. Pel barranc verd d'Esbec, entre ses canacies, Son Boter dava un mar d'un profund blau turquesa. Desterrades les aus, orfe d'antigues dunes, jo em pensava gelós que el paisatge era nostre. Dins les síquies la gent llença llaunes i fems. Ara em tanquen la nit de sarrocassa i cant, amb amor tot allò que perviu d'aquesta illa, explotada que estima amb dolor de fill pària. Ja no hi ha vell marins als penyals de Fornells, s'omplen totes les cales de bars i de murs. La llum grega es tenyeix de renous asfaltats. L'idioma en què escric no l'entenen ni els morts. Gunter?